Doncs bé, ja hem començat la 25a jornada de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial i estem supercontents perquè hem preparat amb molta il·lusió i al final tenim prop de 300 assistents. Portem un any treballant amb la Societat Catalana de Qualitat Assistencial, amb tot l'equip del comitè organitzador, el comitè científic, preparant una jornada, unes taules i unes sessions que no només creiem que marcarà un abans i un després en l'estratègia de qualitat assistencial del Sistema Nacional de Salut, sinó que a més posen Igualada al mapa. Ens agrada molt que vingueu a conèixer el Consorci Sanitari de l'Anoia, però que vingueu a conèixer tot l'Anoia en general. Y luego hemos tenido la mesa de sostenibilidad. Hemos hablado de diferentes temas y hoy muy oportuno el tema del medio ambiente, haciendo especial hincapié en la importancia de que las instituciones sanitarias pongamos el granito de arena para ayudar a nuestro planeta. Para mí ha sido un honor hacer parte del comité científico de esta jornada. En estos 2 últimos días hemos visto una participación muy importante de diferentes profesionales, no solo de calidad, sino de otras especialidades y además de diferentes regiones de Cataluña. Ha sido un éxito en la participación y en el contenido científico de la jornada. I us esperem l'any que ve a Terrassa.